Així que no és la primera vegada que et disfresses. Aquí diu que t'has fet passar 4 vegades per enginyer naval, 2 vegades per cirurgià, 3 vegades per bisbe, 2 vegades per capità de tiradors. En total has estat detingut, aviam, 3 i 2 que en fan 5, i 3, 8, i 2, 10, i 1, 11. 11, i aquesta és la dotzena. Sí, 12 detencions. Però fixi's, inspector, que no he estat mai condemnat jo. Tinc els penals ben nets. Bé, no sé amb quina mena d'astúcies has aconseguit en sortir-te, però t'asseguro que aquesta vegada et quedaran els penals ben galdosos. T'ho ben juro. Ja l'entenc, inspector. Uns penals immaculats per embrutar. És una cosa que li fa la boca aigua. Sí, fes-te'l graciós. La denúncia diu que t'has fet passar per psiquiatre, exprofessor a la Universitat de Pàdua. Ja saps que l'usurpació de títols es castiga amb la presó? Sí, l'usurpació de títols realitzada per un home sassi. Però jo sóc boig. Boig certificat. Miris l'historial. He estat detingut 16 vegades i sempre pel mateix. Tinc la mania de representar papers. Se'n diu histriomania, que ve del grec histriones, que vol dir actor. Tinc el hobby de representar personatges, sempre diferents. Però jo estic a favor del teatre de veritat. I necessito que la meva companyia de còmics la composi gent que no sàpiga que està actuant. D'altra banda, tampoc tinc diners i no podria pagar-los. He demanat subvencions al Ministeri de Cultura, però com que no tinc amiguets a la capital... Així que et fas subvencionar pels teus actors, els explotes. No, jo no he estafat mai ningú. Un moment, aquí es diu que has fet pagar 20.000 lires per una visita. Sí senyor, un bon pessic. És la tarifa normal d'un psiquiatre que es respecti, d'algú que ha estudiat 16 anys el mateix. Potser sí, però tu quan has estudiat? Durant 20 anys, a 16 manicomis diferents, observant milers de bojos com jo, dia rere dia, fins i tot de nit, perquè jo a més dormia amb ells i tot, de vegades 3 en un llit perquè sempre hi manquen llocs. Però informi's i digui'm si no he fet un diagnòstic perfecte a aquell pobre esquizofrènic que m'ha denunciat. I les 20.000 lires també eren perfectes. Oh, però inspector, m'hi he vist obligat, pel seu bé. Pel seu bé? Forma part de la teràpia, potser. Oh, i esclar, si no li arribo a cobrar això, si només m'hi arribo a cobrar 5.000, sens dubte hauríem pensat, deu valer ben poc aquest metge. Potser no és un professor, un llicenciat i encara gràcies. En canvi, així quan els hi vaig dir, se'ls hi va tallar l'alè. Van pensar, qui deu ser, que és el pare etern. Se'n van anar contents com unes pasques i fins i tot em besaven la mà. Gràcies, professor, i ploraven d'emoció. Quina barra, ja en saps d'explicar-te ja. No és cap barra, inspector. Com deia Freud, uns honoraris substanciosos són el millor remei, tant pel metge com pel malalt. M'ho crec, però de totes maneres, aquí al talonari de receptes i a la targeta de visita hi posa professor Antonio Rappi. Psiquiatre, exprofessor a la Universitat de Pàdua. Molt bé, endavant. Què me'n dius de tot això? En primer lloc, professor ho soc. Professor de dibuix artístic i ornamental als cursos nocturns del Sagrat Redemptor. Felicitats, però aquí diu psiquiatre. D'acord, però després d'un punt. Com està de sintaxi de puntuació vostè? Miri-s'ho bé. Professor Antonio Rabi, punt. Després, en P majúscula, psiquiatre. Ara bé, fixi's que no és cap usurpació de títol ni soc psiquiatre. És com si digués, soc botànic, artrític, herbívor... Coneix la gramàtica de la llengua italiana, vostè? Sí? Doncs aleshores deu saber que si algú diu d'ell mateix que és arqueòleg, és com si digués que és Vicentí. No vol dir pas que n'hagi fet els estudis. Bé, però i aquest exprofessor a la Universitat de Pàdua? Em sap greu, però és vostè que usurpa títols. Però m'ha dit que coneixia la sintaxi i la puntuació. I ara resulta que no sap llegir correctament. Com que no sé? Oh, però que no heu vist l'ex, la coma després de l'ex. Ah, sí, hi ha una coma. Té raó, no m'hi havia fixat. Ah, tinc raó, no m'hi havia fixat. I em volia ficar a la presó, perquè no s'hi havia fixat. Un moment, ben moig, i la coma què canvia? Res, per un ignorant de la llengua i de la sintaxi. Ja em dirà quins estudis té i qui li ha donat el títol. Deixa'm acabar. La coma és la clau de tot. Miri-s'ho bé. Si després de l'ex hi ha una coma, el sentit de la frase canvia completament. Després de la coma, cal prendre una mica d'aire. Fer una breu pausa d'intenció. Perquè la coma imposa sempre un canvi d'intenció. Per tant, cal llegir-lo. Ex.
I aquí si es cau una ganyota sarcàstica, i molt millor si s'hi vol fer un remuc de menyspreu. Per la qual cosa la lectura correcta seria ex. Professor a la universitat, un altre coma. De Pàdua, com si diguéssim, poca conya, a qui ho vols fer creure? Només un beneit s'equivocaria. Ah, sí que sóc un beneit? No, no. Només va una mica fluix de gramàtica. Si vol li donaré lliçons, a un molt bon preu, eh? Però més val que comencem tot seguit. A veure, digui'm els pronoms. No, va fotre-te'n! Començo a creure que ets un maniàtic de la interpretació. Però el boig, tu fas. Ho pots estar tant com ho estigui jo en aquest moment. No m'estranyaria. El seu ofici predisposa les alteracions psíquiques. A veure, deixi'm examinar-los un... Ah, però què t'has cregut? Podem continuar amb la declaració? Si vol, ja distribuir la màquina, jo. 45 pulsacions per minut. Estigues quieto, et faig emmanillar. No, boig. O camisa de força o res. I si m'emmanilla, pensa en l'article 122. Provocació, actuant vostè d'agent públic. Fa una cosa amb un boig i li provoca una crisi, li cauen com a mínim 5 anys en pèrdua del dret de pensió i de graduació. Bé, vaja, veig que també hi entens de lleis ara. Ui, no sé totes. Fa 20 anys que n'estudio. 20 anys? Però quants anys tens? 300 o què? On has estudiat lleis? Al manicomi. Si sabés lo bé que s'estudia allà dintre. Hi havia un oficial de jutjat paranoic que em donava lliçons. Quin geni! Ho sé tot! Dret romà, modern, eclesiàstic, el codi justinià, el codi longombard... Tot, tot! Pregunti, pregunti! No tenim temps! Jo, aquí al teu historial, no veig que t'hagis fet passar mai ni per advocat ni per jutge. Ah, advocat no. No m'agrada defensar. Massa passiu. A mi m'agrada jutjar, condemnar, reprimir. En el fons, sóc dels vostres. Diguem-vos de tu, estimat. Fes-te'n compte, boig! Prou me'n fotre't allà! Com si no hagués dit res, doncs. Aviam, t'has de passar alguna vegada per jutge, sí o no? No, però com m'agradaria. És el millor dels oficis. En primer lloc, mai no et jubilen. A l'edat com un home qualsevol, un treballador, als 55 anys només és bo per fotre'l al carrer. Perquè comença a ser massa lent, curt de reflexos. Per als jutges comença el seu millor període de la seva carrera. Veus uns vellets? Un miner, als 45 anys, té la silicosi. Tots fora, descartat. En canvi, els jutges... Com més vells i més repapiegen, més càrrecs importants, superiors i definitius. Veus uns vellets amb uns bolons de pergons d'or que semblen comparses d'una funció d'època. Tremolosos, amb una cara com de cap de suro i unes ulleres penjades que mai no recorden on les han deixades. Doncs bé, aquests personatges tenen el poder de destruir i crear o com els hi convingui. Decideixen condemnes com aquell que diu, ah, demà potser plourà. Per tu 20 anys, per tu 10, per tu 5 perquè li cau simpàtic. Dicten, decreten, legislen, sentencien. I a més són furs i sagrats, eh? Perquè no hem d'oblidar que dir mal de la magistratura és un delicte de lesa majestat. En aquest país i a l'Aràbia. No sé el que pagaria per poder-ho interpretar almenys una vegada. El jutge superior, silenci, dempeus, entra al tribunal. Oh, senyor jutge, que li he caigut un os. No. Impossible, ja no m'ho queda. Ja està bé de bestieses! M'estàs fotent el cap com un bombo! Seu i calla! Fora les potes, ho mossego, eh? A qui penses mossegar? A tu, mosseguer el coll i el tronc. Nyam! I si reacciona brutalment? Pensa en l'article 122 bis. Provocació i violència, un malalt mental irresponsable i indefens, de 6 a 9 anys em perdo el dret de pensió. Seu d'una vegada que perdo la paciència! No. I tu, què hi fas aquí pel plantat? Fes-lo seure d'una vegada! Fins poc tu! És que mossega, eh? Sí, mossego! Imagina't com que tenim la ràbia. Me la va recomanar un gos, un petaner. Ell es va morir, però jo m'he curat. Però encara s'ho contagi. I el bona que el va, només ens faltava això! Un boig marinós! Vinga, va, sisplau. Deixa'm redactar la declaració. Després et deixaré marxar. T'ho prometo. No, inspector. No m'ho faci, això. És que aquí dintre amb la policia em sento tan bé. A fora hi ha tants perills. La gent és dolenta. Els cotxes que frenen grinyolant. Els obrers que fan vaga. Les portes del metro que es tanquen, que s'obren aixafat. Inspector, deixi'm estar aquí amb vostè. L'ajudaré a fer per als subversius. Sé fer supositoris de glicerina. Ja en tinc prou. Ja n'estic fart! Sisplau, no m'ho faci, això. Ho enllenço pel balcó. Ah! Aquí el pis som, el tercer. Molt bé, doncs, enllenço. I quan sigui a baix, aixafat sobre el paviment amb la renera de la mort, perquè jo sóc dur de pelar, i arribin els periodistes, els diré que han estat vostès que m'han llençat pel balcó. Calla, calla, calla! Tu, tanca el balcó! Sí, doncs em llençaré pel forat de les caves. No, tu, seu-me d'aquí. Tu, tanca la porta en pla. La porta! Agafa el clau. I llença-la pel balcó. Això, sí, llença-la pel balcó. No. Guarda la clau! Sí! Tanta caixa amb clau! Agafa la clau! Va, fica-la a la boca i passa-te! No, noi, no! Prou me'n fotre tant! Dóna'm aquesta clau! Què? Fora! Vés-te'n! Ja estic fart de tu! Acabaràs tornant a mi, boig i tot! Fora! Per què em vol fer fora, inspector? No és la meva parada, encara! T'he dit que fora! No! Fora!
inspector. Li recordo que té una reunió amb el comissari Maletti i fa 5 minuts de retard. Quina hora és? La mare que el va. Aquest desgraciat encara m'ha fet perdre l'Oremus. Vinga, fes via. Amb el seu permís, inspector, que molesto. Va, no s'empipi. Només vinc a recollir la meva documentació. No contesta. Au, va, no faci el beneit. Fem les paus. Però si no hi ha ningú. Molt bé, ho agafaré jo mateix. A veure... L'historial clínic... El talonari de receptes... Ah, i aquí hi ha la denúncia. Estripem-la i que no se'n parli més. I tu, què has fet? Apropiació indeguda? Va, bé, ets lliure. I tu, què has fet? Robatori amb agreujants. No, no, res. Ets lliure. Tots lliures. Ah, no. Tu no, carronya. Tu et quedes aquí. Alça. Tot això són denúncies. Cal cremar-ho tot. Fer un gran foc purificador. A veure... Instrucció en curs. Ordre d'arxivament de la instrucció. Oficina d'inspector Bertozzo, digui, qui parla? No, no, però si no em diu qui és, no li puc passar. Què és l'inspector? En persona! Però no, l'inspector Finestra! I des d'on telefona? Ai, esclar, del quart pis, doncs, si no. Com que qui sóc? Ho sents, Bertozzo? El terror de l'extrema esquerra pregunta que qui sóc. No ho endevines? Ah, que no tens temps. Vinga, vinga, per un col·lega sempre se n'ha de tenir de temps. Si no ho endevines, no et passa un Bertozzo. Qui sóc? En Guiari? Sóc en Guiari? Sí, ho has endevinat. L'inspector Prieto en Guiari. El que li faig a Milà? Vols saber massa, tu? Però digues, digues, què vols amb Bertozzo? No, ara no s'hi pot posar, digue-m'ho a mi. Ah, que envien un jutge superior. Ah, com una mena de revisor. El ministeri no està d'acord amb l'arxivament de l'enquesta. Però n'estàs segur? Ah, només són rumors, ja m'ho semblava ja. Ah, que és cosa de l'opinió pública que pressiona? Però escolta, l'opinió pública, què vols que pressioni? A veure, tot no s'està fent un far de riure, tu. I fa tot de gestos bruts. Bertozzo, el nostre amiguet del quart pis, diu que te'n pots enfotre perquè tu no hi estàs emmerdat, però que ell i el comissari... diu que t'aixuguis amb compte. No, no, ara ja sóc jo, que ric. Sí, sí, ja li pots dir. En Bertozzo i en Guiari els hi fa gràcia. Clar que em fa gràcia que hi estigui emmerdat. Que sents com riu en Bertozzo? Que si em preocupa que en sé, sí? Ja li pots dir ben clar. En Bertozzo i en Guiari se'n ben refoten. No, no, ha estat ell que s'ha fet un pet, jo no. Va, home, va, no et posis així, home. Va, no t'ho prenguis d'aquesta manera. Molt bé, va, digues què vols a Bertozzo. Uns documents. Espera que prenc nota. Digues, la còpia del decret del sobreseïment de l'anarquista. Molt bé, ja te la faré pujar. I també les còpies de les declaracions? Sí, sí, ho té tot aquí, a l'arxiu. Sí, sí, ja t'ho farem pujar, sí. Molt bé, però ja cal que aneu en compte ja que si el jutge de Roma que ve diuen que és de la mena que diuen, com que no diuen? Que no t'he dit a Roma? Vinc d'allà, jo? Ja fa dies que us preparen el regalet. Oi, esclar que el conec el jutge Malipiero. Que no l'has sentit a parlar mai? No? Doncs ja sentiràs, ja. Va estar 10 anys confinat. Però li pots preguntar al comissari si el recorda. No, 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 no. Millor que no li digui res. No fos cas que li agafés una embòlia i s'acabés la festa abans d'hora. Oi, noi, sí que n'ets de susceptible, amiguet del quart pis.
em sembla que hem de procurar divertir-nos una mica més amb aquesta policia de merda. Bé, bé, sí, sí, ja t'ho faré pujar tot el que hi hagi, sí, sí, records. Ai, espera, espera, espera. És que en Bertotzen acaba de dir una de molt bona. Si no t'empipes te l'explico, eh? Diu que després d'aquesta visita del jutge, potser t'enviaran a Vigo, a Calàbria, allà on la comissaria només té un pis i els despatxos són al soterrani. Entens? Al soterrani! Ah, que no t'ha fet gràcia. Llàstima. Sí, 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 sí. Ara mateix li dic. Bertotzo, diu el nostre amic del quart pis que quan ens vegi ens fotrà un cop de puny als morros. Espera que te'l passo, eh? Sí, sí, no pengis, apa. De part de tots dos. Adéu! A la feina, senyor jutge. Una ocasió com aquesta per demostrar-me a mi mateix i al món sencer que els meus estudis són dignes d'entrar a la categoria dels infal·libles sagrats. Quan la tornaré a tenir? És com una llicenciatura. Si aconsegueixo que no sospitin, potser mereixeré una càtedra. Però caldrà que vagi en compte. Primer hauria de trobar una manera de caminar. Potser un pas així. No, això és massa d'oficial de jutjat. No pot ser. Ah, i si fes, no ho sé, amb el cap una mica tort, així com els ballets. No, no. I algun tic, una mena de tic. Ah, ja ho sé. I si em poso una perruca? Una perruca segur que funciona. A veure... Mira, aquí la tinc. Amb una perruca no em coneixeran pas. I si agafo unes ulleres? No. Unes ulleres no. Total, aquestes ulleres que tinc aquí. Em sembla que ni hi veig. No, amb aquesta graduació no veig res. A veure, tranquils, tranquils, que ets d'agafar. Ah, sí, bé. Mira, si està tot allò que buscava. L'ordre d'arxivament de l'anarquista, perfecte. Oh, i també hi ha les declaracions. Perfecte, a la feina, senyor jutge. No hi ha temps a perdre. Agafem els papers, el meu historial, el que tindré a la bossa. Ah, em sembla que ja ho tinc tot. Remenem abans de fer servir. Potser que agafi aquesta americana i el barret. Busca algú. Ah, perdoni, inspector. He vingut a buscar els meus documents. Altra vegada tu! Fora! Oh, però per què està tothom tan nerviós aquí dintre? Fora! Oh, però per què tothom és tan neurostènic aquí dintre? Començant per aquest boig furiós que l'està buscant per trencar-li la cara. Oh, qui vol trencar-me la cara? Sí, un tipus molt decidit amb un jersei de collal, que encara no li he donat el cop de puny. Que m'ha de donar un cop de puny? Sí, a vostè hi ha un tal Anghiari. Anghiari? Un inspector de Roma, de la política! Què sé jo? I per què vol donar-nos un cop de puny? Per culpa d'una ventositat. D'una ventositat? Més aviat dues per telèfon, que no se'n recorda. Ah! És un altre dels dos personatges! Sí, sí, no podem pas frustrar el seu amiguet del quart pis, oi? Aquí? El seu col·lega. Aquí se li acut dir-li que esperin que el destinin a un soterrani de Calàbria. I que el comissari és l'esguardià d'un camp de concentració feixista. Que el comissari... Ah! Escolta, mira, ja m'has fet perdre prou el temps. Vinga, fora! Vés-te! Vés-te! Per sempre? Bé, bé, ja me'n vaig. Però si vol un consell, així que vegi el nostre amiguet del quart pis, acotis. Aquest desgraciat, amb l'excusa de fer-se el boig, va i em pren la gabardina. Vés a buscar aquell boig, aquell que estava assegut aquí mateix. M'ha fotut la gabardina i el barret. I potser també la cartera. Sí, és la meva, corre! De seguida, inspector! Sí, senyor, un moment. Inspector Bertotzo, li recordo que té una reunió amb el comissari Valetti. I a l'inspector de la policia política, que demana per vostè. Estimat, no fa ni 5 minuts que estava parlant de tu amb un boig que em deia, no t'ho creuràs, em deia que quan ens veiés em fotries un cop de puny. Ja li he dit que s'acotés!
Qui és aquest? Què vol? No ho sé, inspector. Ha entrat aquí amb uns aires que ni que fos el pare etern. Diu que vol parlar amb vostè i amb el comissari. Bon dia. Què desitja? Em diuen que m'estava esperant. Bon dia. Què s'hi ha fet a la mà? No res. Amb qui tinc el gust de... No s'hi ha fet res? Aleshores, per què s'hi fa un massatge? Perquè sí? Podria ser. Amb qui tinc el gust de... Una vegada vaig conèixer un bisbe, un jesuïta, que sempre feia això. Potser m'equivoco, però vostè... Oi, esclar que s'equivoca. Si vol insinuar que al·ludeixo la proverbial hipocresia dels jesuïtes. Sàpiga que he estudiat els jesuïtes jo, que té res a dir. No, en absolut, però és que jo... Però el bisbe de què li parlo sí que era un hipòcrita i un mentider, i sempre s'estava fent un massatge a una mà. Escolti! A vostè li convindria anar al psicoanalista. Aquest fer-se un massatge contínuament és signe d'inseguretat, sentit de culpabilitat i d'insatisfacció sexual. Digui'm, que potser té problemes amb les dones. Però què collons diu? Impossible. Aquí tenim la prova. Això no és cap tic. Digui'm la veritat. Vostè ha donat un cop de puny a algú? No fa ni 10 minuts. Confessi-ho. Què he de confessar? Vol fer el favor de dir-me d'una vegada amb qui tinc el dubtós honor de parlar? I fas-me el favor de treure's el barret, per començar. Té raó. Pensi que no el portava posat pas per grolleria. És per aquest maleït balcó obert. No puc sofrir les corrents d'aire, sobretot al cap. Vostè no? Escolti, no podria fer-la tancar? No! Com si no hagués dit res, doncs. Sóc el professor Marco Maria Malpiero, primer conseller del Tribunal de Cassació. Ah, Déu meu, el jutge! Ex-professor a la Universitat de Roma, després de l'ex, com sempre, hi va una coma. Ja ho entenc. El què entén? No res. O sigui que no entén res de res? Qui l'ha informat que jo vindria per la revisió del sobreseïment? Però jo, de fet... Vagi amb compte amb dir-me mentides, eh? És una cosa que em posa molt nerviós. Jo també en tinc un detectic, aquí, al coll. Miri com tremola quan algú em diu una mentida. A veure, ho sabia o no ho sabia que jo vindria? Sí, ho sabia, però no l'esperàvem tan aviat, així... Ah, precisament per això el Tribunal Superior ha decidit anticipar-ho. Que el molesta? No, i ara... Sí, moltíssim. Però... Segui, doni'm el barret. O bé, prefereix tenir-lo vostè? No. D'altra banda, tampoc és meu. Com? Vol que el tanqui? No es molesti. Voldria que faci vindre el comissari tot seguit. Sí, de seguida. Però no seria millor que anéssim al seu despatx? Estaríem més còmodes. No va ser aquí on va passar aquesta afer tan brut de l'anarquista. Sí, aquí. Doncs aquí. Inspector, preferiria que davant meu es parlés sempre en veu alta. Sí, perdoni. Digues-ho al comissari que la vingui de seguida, si pot. I si no pot, també. Sí, i si no pot, també. Sí, senyor. Ah, sí, les declaracions. Posi'm amb l'inspector Bertozzo. On ha anat? Al despatx del comissari? Ah, perdoni, inspector. Sí, senyor jutge? Aquest Bertozzo té res a veure amb la revisió? Bé, exactament és encarregat de l'arxiu. Però si no cal, jo el duc tot aquí. Per què vol una altra còpia? Per qui la vol? Té raó, no cal. Què collons que no s'ha optimat aquí? Rara, inspector, què és aquesta història de que vingui tant si puc com si no puc? Té raó, comissari, però com que... Com que un rara? Des de quan és superior al meu, vostè? No m'agrada gens el seu comportament. Ja va cop de puny, vostè? Perdoni, comissari, Bertozzo no li deu haver parlat de les ventositats ni de les bromes sobre els soterranis calabresos. Però què diu de ventositats calabreses? Tenim tots els junts fits damunt nostre. La premsa fa al·lusions malèvoles, fan circular tota mena de notícies fotudes. Faci el favor de no fer-me callar, que jo parlo com en ruta. Déu meu, un periodista. Però per què no m'ho deia? No es preocupi, comissari, no sóc cap periodista. D'aquí no en sortirà res, li asseguro. Molt agraït. Jo mateix he intentat renyar el seu jove col·laborador, que és, pel que veig, és irascible a les ventositats calabreses, que entre nosaltres són ben discretes, m'entén? No, jo realment no... Cregui'm, aquest xicot necessita un bon psiquiatre. Tu, tingui, dugui-li aquest bon amic meu. És un geni. Professor Antonio Rabi. Però fixi's en l'ex, eh? Gràcies, si em permet, jo... Segui i comencem. A propòsit, el seu col·laborador ja el deu haver informat de que jo... Perdoni, no he tingut temps. El professor Marco Maria Malipiero és el primer conseller del Tribunal de... Deixem estar això del primer conseller. Amb què digui un dels primers en tinc prou. Com vostè vulgui. Senyoria, no sé com...
El senyor jutge és aquí per conduir la revisió del cas de l'anarquista. Ah, és veritat, l'esperàvem. Ho veu com el seu superior és més sincer? Ell juga a cartes vistes. És clar que ell pertany a una altra generació, a una altra escola. I tant, una altra escola. Permeti'm que li digui. Vostè m'és conegut, gairebé familiar. No està pas mai en un camp de confinament. Confinament? Què estic dient? Un comissari confinat. Anem a les nostres coses. A veure... Ja ho tinc. Aquí. Anem als fets. Segons les declaracions verbals números 25, 26 i 27, al vespre del dia la data no us interessa. Un anarquista de professió mecànic de ferrocarril estava sent interrogat en aquest despatx sobre la seva eventual participació en la col·locació de bombes a diversos bancs. Atemptats que havien causat la mort de 16 persones innocents i, segons les seves paraules textuals, existeixen poderosos indicis que apuntaven cap a ell. Va dir això, oi? Sí, això va ser el començament, després... Justament som al principi. Fem les coses en mètode. Cap a mitjanit, l'anarquista pres d'un raptus, sempre segons el que va vostè declarar, pres d'un raptus es va llançar per la finestra estrellant-se contra el pati. Ara bé, què és un raptus? Segons van dir, un raptus és una forma d'angoixa desesperada que s'empara d'individus fins i tot psíquicament sans si els hi és provocada una ànsia violenta, una angoixa desesperada. Exacte? Exacte. Ara vejam, qui o què va provocar aquesta ànsia, aquesta angoixa? Anem a reconstruir els fets tal com van passar aquella nit, començant per la seva famosa entrada, comissari. Perdoni, quina famosa entrada? La que va proposar el tràgic raptus. Aquí deu una confusió, no vaig fer cap entrada, això devia ser un col·laborador meu, un subordinat... Au, va, no és gens bonic treure les responsabilitats del damunt i fer-les caure damunt dels subordinats. Apa, quedi bé i interpreti el paper que li correspon. Però, senyor jutge, és una d'aquelles astúcies a les que recorre sovint qualsevol policia per fer confessar un detingut. I qui li ha preguntat res, vostè? Deixi parlar al seu superior. Sap que és un maleducat? Parli quan li preguntin d'ara endavant. I vostè, comissari, faci el favor d'interpretar la seva entrada. Bé, sí, les coses van anar més o menys així. L'anarquista seia aquí on és vostè. Molt bé. I jo vaig entrar amb una certa violència. Molt bé. I li vaig dir... Vinga, va, som-hi. Ja està bé de burlar-te de mi. No. No li va pas dir això. Aquí no hi ha cap censura. Digui-li el que li va dir de veritat, home. Bé, sí, li vaig dir... Ja està bé de donar-me pel sac. Només pel sac? Li juro. Me'l crec. Endavant, continuï. Tenim proves irrefutables que has estat tu qui has posat les bombes a l'estació. Quines bombes? Vull dir les de l'atemptat del dia 25. No! Faci-ho tal com ho va fer aquell dia. Imagini's que jo sóc l'anarquista. Va, quines bombes? Bé, li vaig dir... No et facis el pagès, saps molt bé del que et parlo. Les que vareu pujar a l'estació central fa 8 mesos. I vostès les tenien, aquestes proves? No, però com abans intentava explicar-li a l'inspector, és un dels trucs habituals que recorre sovint la policia. Ai, què dius? Gràcies. Però teníem les nostres sospites. Des del moment que l'anarquista era l'únic ferroviari de Milà, era lògic suposar que havia estat ell. Esclar, evident. Si les bombes de l'estació és lògic que les va posar el ferroviari, en conseqüència, podem afirmar que les del Palau de Justícia les va posar el jutge. Les del monument al soldat desconegut, el capità de la guàrdia. I les del banc d'agricultura i de pesca, un banquer o un pagès. A triar. Vinga, home, som aquí per fer una investigació seriosa, no per jugar a silogismes cretins. Vinga, continuem. A veure... Aquí diu... L'anarquista no semblava afectat per l'acusació i somreia incrèdul. Qui ho va declarar, això? Jo, senyor jutge. Molt bé, així que somreia. I aquí també diu, són les seves paraules textuals, eh? Indubtablement en la crisi suïcida i va concórrer la por a perdre el lloc de treball, a ser acomiadat. O sigui que primer tenim un somriure incrèdul i tot seguint la por. Qui li va ficar aquesta por al cos? Qui li va parlar d'acomiadaments? Li prometo que per la meva banda... Au, va, no minimitzem. Que no són dos virtuosos de l'ofici, vostès? Vinga, tots els policies en saben d'aquestes coses. No sé per quina raó, vostès dos haurien de ser els únics que tracten els delinqüents amb vaselina. Estan en el seu dret de fer-ho, només faltaria. Moltes gràcies, senyor jutge. No hi ha de què. Ja ho sabem que tot això pot ser perillós. Li dius a un anarquista... Què diran els teus amos quan sàpiguen que ets un anarquista? Et fotran al carrer. I això els desmunta. Ja sabem que un anarquista el que vol abans de tot és conservar el seu lloc de treball.
En el fons, som petits burgesos aferrats a les nostres comoditats. El sou fixe, la paga doble, les vacances pagades... Ningú com ells no pensa en una vellesa tranquil·la. Parlo dels nostres anarquistes actuals, que no tenen res a veure amb aquells esbojarrats d'abans exiliats de terra en terra. Ja m'entenen, oi? A veure, recapitulem. Així que destrossen moralment l'anarquista, el desesperen i es llença pel balcó. Si em permet, senyor jutge, en realitat no va ser tan ràpid. Encara falta la meva intervenció. Ah, sí, és veritat. Abans vostè va entrar, va tornar a sortir i després d'una pausa molt artística, per cert, va dir... Au, va, inspector, la seva rèplica. Molt bé. Era una telefonada molt important de Roma. Una notícia que t'agradarà. El teu amic, perdó, el teu camarada ballarí ha confessat. Admès que ell havia posat les bombes al banc de Milà. I el ferroviari com s'ho va prendre? Malament. Es va tornar pàl·lid, va demanar una cigarreta, la va encendre... I es va llançar pel balcó? No, encara no de seguida. A la primera versió? Em sembla que van dir que de seguida, no? Sí, és cert. I també van declarar a la premsa i a la televisió que l'anarquista, abans del gest i tràgic fatal, se sentia perdut. Exactament, van dir que atrapat. Sí, exactament, atrapat. I què més van declarar? Que la seva coartada, segons la qual havia passat la tarda jugant a cartes, s'havia enfonsat. I que, per tant, l'anarquista era sospitós d'haver posat les bombes del banc, a més de les de l'estació. I per acabar va afegir que el gest suïcida de l'anarquista era una evident admissió del delicte. Sí, ho admeto, ens vam equivocar. I vostè, inspector, va proclamar que aquell home era un delinqüent, un indesitjable. Però unes setmanes després el comissari va dir que... naturalment no hi havia indicis concrets sobre el ferroviari, correcte? Per tant, era innocent. I per acabar, l'inspector va fer un comentari. L'anarquista era un bon xicot. Sí, és que ens vam equivocar. Sisplau, home, tots ens podem equivocar. Però vostès n'han fet un gramassa. Primer, detenen arbitràriament un ciutadà lliure. Després, abusen del seu poder, retenint-lo més enllà del termini legal. El traumatitzen, dient-li que tenen les proves de que és el dinamitador de l'estació. Li crien la psicosi de que perdrà el lloc de treball. Manifesten que la seva coartada de cartes s'ha enfonsat i, finalment, el cop de gràcia, que el seu amic i company de Roma ha confessat que és el culpable de la massacre. Vaja, que és un assassí fastigós. Tant és així que ell comenta: això és el fi de l'anarquia, i es llença pel balcó. Però que són bojos. Amb aquestes condicions, com podem meravellar-nos que un home atabalat d'aquesta manera sigui víctima d'un raptus? El seré franc. Vostès dos són culpables, totalment responsables de la mort de l'anarquista. Els puc acusar ara mateix d'instigació al suïcidi. Però vostè mateix, senyor jutge, més que el nostre ofici és interrogar els sospitosos encara que calgui recórrer a mentides i una mica de violència psíquica. Però com que una mica? Estem davant d'una contundent violència psíquica. Per començar, les tenien o no les tenien aquestes proves absolutes de que el ferroviari havia mentit? No les tenien, però... Els pros no m'interessen. Existeixen o no existeixen uns que abonen la seva coartada? Sí, existeixen. Per tant, també van enganyar a la premsa i a la televisió quan deien que la seva coartada s'havia enfonsat. Les trampes, els enganys, les mentides... no són només per fer parlar els pobles detinguts, sinó també per sorprendre la bona fe del poble crèdul i beneït. Però... deixi'm acabar! No saben que divulgar notícies falses o tendencioses és un delicte greu? Contestin! Però és que el meu col·laborador em va assegurar que... Au, va! Ja tornem a descarregar les culpes en els altres. Inspector, m'he llegit els interrogatoris del grup romà i no veig enlloc que ningú admetés la responsabilitat en la massacre. I bé, aquesta confessió, d'on la va treure? Contestin! Sí, ens la vam inventar! Quina imaginació! Potser haurien d'escriure novel·les, vostès dos. I a Garjola potser en tindran temps. Què? S'han quedat d'una peça, oi? Els he de confessar que a Roma tenen les greus faltes que han comès. El Ministeri de Justícia i de l'Interior ha decidit donar un exemple el més dur possible per restablir el crèdit que la policia ha perdut. És increïble, però com poden? Dues carreres arruïnades, és la política, estimats. Heu servit per un cert joc, calia crear el clima de mort o subversiu. Però les coses han canviat. La gent s'ha indignat molt amb la mort de l'anarquista defenestrat. Volen un parell de caps i, per Déu, l'estat els hi donarà. I els nostres? No pot ser, maleït ofici.
S'imaginen les bromes, el que se'n riuran de la seva desgràcia. Començant pels col·legues, això sí que m'emprenya. I no parlem dels diaris. Se'ns llençaran al damunt, s'imagina els titulars. A saber què ens retrauran aquells cucs aparells. Eren uns sàdics. I les humiliacions, les ironies. No trobarem un lloc de vigilant nocturn. Merda de món. No, merda de govern. Digui'ns, aconsegui'ns. Què faria? Jo, doncs... Aconsellis! Sí, en el seu lloc, jo... Què faria? Em llençaria pel balcó. Com? Oh, no m'han demanat un consell. Abans de suportar una humiliació semblant, facin-me cas. Només s'han de deixar prendre pel raptus, però no... Que vaig! Però va! No, esperi, esperi! Oi, què hem d'esperar? Què hi fan damunt aquesta merda de món? Merda de món, merda de govern! Avall! Però què faria de tot cas d'esperança? Res! Tot s'ha acabat, que no ho volen entendre. S'ha acabat! No, avall! No, prengui! No sóc jo, és el raptus i liberador! Ai, no, no, res. Oi, inspector comissari. Oh, va, tranquil·litzin la gent. Bé, sí, no, no era més que... Un raptus. Un raptus. Sí, volia enllaçar-se pel balcó. Ets, també? Sí, però fes el favor de no xerrar-ho a la premsa i a la televisió. No sé, senyor jutge, era vostè que volia. Sí, ell ens empenyia. És cert, hi ha anat de ben poc, eh? Ja ho veuen en aquests casos. Amb un no res n'hi ha prou. I tant, un no res. Mires, encara ho estan de desesperats. Sí, amb el seu permís. Sembla que s'estiguin cagant de por, per si que estigui. Però i ara, que ens hem tornat bojos? Oh, vinga, va. Alegria, senyors. I estirin de la cadena. Oh, per un moment. He estat a punt de llançar-me. Vostè volia llançar-se? Jo també. Ja ho veuen, senyors. I qui hagués tingut la culpa? Aquesta merda de govern. Primer et diuen, cal reprimir. Heu de crear un clima de subversió, de desordre. Cal enfortir l'Estat. No, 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 de cap manera. La culpa hauria estat meva. Seva? I per què? Oh, perquè m'ho he inventat tot. Com? Que no és veritat que a Roma es vulguin desfer de nosaltres? Ui, ara ni menys qui pensen. I les proves concloents? Una broma. I la història del ministre que volia el nostre cap? Una broma. El ministre els adora. I el cap de policia, quan els ha d'anomenar, es commou. Que torna a estar de broma. I ara, si tothom se'ls estima? Si no ho entès malament... Sí que ho entès malament, inspector, deixi'm parlar. Sí, senyor, perdoni. No arribo a entendre, senyor jutge, per què ha fet aquesta comèdia? Comèdia? I ara? Es tracta d'una de les astúcies a les que recorre sovint la magistratura per demostrar que els vostres mètodes són incívils per no dir criminals. Però aleshores vostè encara creu que l'anarquista el va empènyer a nosaltres? Vostès mateixos m'han declarat fa un moment quan han perdut el cap. Però si nosaltres no hi érem en el moment en què l'anarquista es va llançar. No. Pregunti-ho a la gent. I això què prova? Això és com dir que si un deixa una bomba en un banc i se'n va, no és culpable perquè en el moment de l'explosió no hi era. Gasten una mena de lògica, vostè. Però, senyor jutge, aquí hi ha una confusió. La gent es referia a la primera versió i nosaltres parlàvem de la segona. Ah, esclar. Hi va haver una retracció. Bé, diguem una simple correcció. Molt bé, i què van corregir? Bé, exactament... Els aviso que també tinc les declaracions d'aquesta nova versió, eh? Vostè dirà. Vàrem corregir, com li diria, l'hora de l'engany. Què vol dir? Sí, hem traslladat l'hora de l'interrogatori fet a l'anarquista. En lloc de les 12 de la nit, ara passa a les 8 del vespre. Vaja, ho han avançat tot com una mena d'horari d'estiu perfeccionat. Tot, menys la caiguda pel balcó. Això passa igualment a mitjanit. Hi ha testimonis. Entre d'altres, un periodista que hi havia allà al pati. Va ser el primer en arribar al cos i va notar l'hora. Molt bé. El suïcidi va ser a la mitjanit. I la trampa de vostès a les 8. I on posem el raptus ara? És sobre la teoria del raptus, eh? Mentre no es demostri el contrari, que és la que es basa la versió del suïcidi, tothom, començant pel fiscal i acabant pel jutge, ha insistit sempre que aquell pobrissó es va llançar per la finestra a causa d'un raptus sobtat. I ara no el deixem fora d'allò? No, no el deixem pas fora d'allò. Oi, esclar que sí. Em distancien el suïcidi 4 hores del moment aquest de... Tenim les proves! On va parar el raptus sobtat? Després de 4 hores, l'anarquista tenia temps d'haver-se'n passat tota mena de mentides. Tant li hauria fet que li diguessin... que Bakunin era un confident de la policia? Com un agent del Vaticà? Era el que preteníem, senyor jutge. Dir-li que Bakunin era un agent de la policia? No, volíem provar que els nostres enganys i falses afirmacions no podien haver provocat el raptus precisament perquè entre l'interrogatori i el suïcidi havien passat 4 bones hores. Esclar, té raó. Quina troballa, noi, que bona. Gràcies, senyor jutge. Així vostès queden disculpats.
Van fer una broma de mal gust, és cert, però no podem considerar-la determinant del raptus. Exacte. Per tant, som innocents. Sí, senyor, sou innocents. No s'entén per què diantres es va llançar aquell progrissó, però això no ens importa. El que importa realment és que vostès són innocents. Gent, la beguda, sisplau. Moltes gràcies. Li confessaré que tenia algunes prevencions per part seva. Prevencions? Sí, que ens pogués trobar culpables de totes passades. Ah, tot el contrari. Si m'he comportat d'una manera dura i provocativa, ha estat per induir-los a que m'ajudessin a aprovar les proves i els arguments necessaris per ajudar-los en tot el possible. Estic commogut. És bonic comprovar que la magistratura encara és la millor amiga de la policia. Diguem-ne col·laboradora. Com vostè vulgui. Però vostès han de col·laborar per tal que es pugui ajudar fins al final i convertir en inatacable la seva posició. Només faltaria. Amb molt de gust. Primer, hem de provar amb arguments irrefutables que durant aquelles 4 hores l'anarquista estava, enfonsat psicològicament. Bé, hi ha el nostre testimoniatge de que l'anarquista, després del descoratjament inicial, reprenia els ànims. I això està a les declaracions? Em sembla que sí. Ah, sí, forma part de la segona versió dels fets. El ferroviari es calma i diu que entre ell i el ballarí no hi havia bones relacions. Molt bé. Això vol dir que no li importava gens saber que el ballarí era un dinamitador assassí. No l'apreciava gens, ni com a ballarí, ni com a anarquista. Potser ni el considerava anarquista. Jo diria que el menyspreava. Durant una baralla es van tirar un saler pel cap. O amb la mala sort que dona, això. El nostre ferroviari sabia perfectament que el grup anarquista de Roma hi havia un munt de confidents de la policia. Ell mateix li havia dit al ballarí: la policia i els feixistes us utilitzen per provocar desordres. Esteu plens de provocadors que us duen per on ells volen. Potser es van barallar precisament per això. I com que el ballarí no li havia fet cas, el nostre ferroviari potser sospitava que no seria també un provocador. Podria ser. Per tant, com que no li importava, prova irrefutable. L'anarquista estava serè. Fins i tot somreia. Recordi que jo també ho vaig declarar al final de la primera versió. Ai, que de fet, tot això és un embolic, eh? Primer, vostès diuen que l'anarquista va encendre una cigarreta amb un gest abatut, havia consolat, havia dit: això és el fi de l'anarquia, no sé què, ta-ta-ta-ta-ta-ta... Però, homes de Déu, com se'ls ha acudit apretar-ho pel melodrama? Té raó! Va ser idea d'ell, d'aquest jo! I miri que vaig dir-li: deixi els melodrames pels guionistes de televisió, que nosaltres som policies! Al punt on som, l'única manera de trobar una solució és llançar-ho de tot i començar de nou. Una tercera versió? No caldrà. Només hem de convertir en plausibles les altres dues. Exacte. Per tant, punt primer. El que s'ha dit i no et farem enrere. Queda establert que vostè, inspector, i vostè, comissari, o algú en el seu nom, va muntar l'engany de les falses afirmacions, que l'anarquista es va fumar la seva última cigarreta, que va recitar la frase melodramàtica, però que no es va llançar per la finestra, perquè encara no era mitjanit, només eren les 8. I això ens dona una pila de temps per fer-lo canviar d'humor i aplaçar l'intent de suïcidi. Per ara, impecable. Sí, però com es va produir aquest canvi? Només amb el temps no en tenim prou per guarir certes ferides. No sé, algú l'ha d'ajudar amb un gest, amb... Jo, li va ajudar un xico, eh? Magnífic! I vostè? Jo no hi era. No. Aquest és un moment molt important i hauria de ser. Bé, d'acord, hi era. Podríem dir que l'estat de depressió en què havia caigut l'anarquista els havia commós una mica. Sí, a mi em va commoure profundament. I podríem dir que els sabia greu d'haver-lo marejat d'aquella manera. Vostè, comissari, és un home sensible. Sí, em feia una pena, em sabia greu, en el fons. Ah, perfecte. No ho va poder resistir més i li va posar la mà a l'espatlla. No, crec. Li va ja un gest paternal. Bé, potser sí, però no ho recordo. Li estic segur que ho va fer, li prego, digui'm que sí. Sí, ho va fer, ja ho vaig veure. Ah, magnífic. I vostè, li va donar un copet a la galta? No, estic segur que no li vaig donar cap copet. Ah, i és clar que em sento decebut. I sap per què? Perquè aquell home, a més d'anarquista, era ferroviari, que se n'havia oblidat. I sap què vol dir això? Quelcom lligat a la nostra infantesa, als trens elèctrics, de corda... Vostè, de petitó, no va tenir mai un trenet? Sí, un tren de vapor, que treia fum i tot. I que també feia tu-tu-tu... Sí, feia tu-tu-tu. Oh, esplèndid! Se li han il·luminat els ulls. Vostè només podia sentir afecte per aquell pobre home, perquè el seu subconscient,
El seu subconscient estava lligat amb els trenets de la seva infantesa. Si el detingut hagués estat, que sé jo, un banquer, no se l'hauria ni mirat, però no, era un ferroviari. I n'estic més que segur que li va donar un copet a la galta. Sí, és veritat, li va donar un parell de copets. Jo ho vaig veure. Ho veu? Tinc testimonis. I què va dir-li? No me'n recordo. Ja li diré jo. Li va dir, au va, no et posis així. El va anomenar pel seu nom de pila i li va dir, ja veuràs, l'anarquia no morirà. Estic segur que no li vaig dir. Li va dir! I no faci perdre els estreps, eh? Mirim, mirim el nervi del coll. Ho admet sí o no que ho va dir? Si això ha de fer-lo feliç... Doncs ara digo que ho he de comptar les declaracions. Vaig dir-li, au va, no et posis així, xicot. Ja veuràs, l'anarquia no morirà. Molt bé. Aleshores, van començar a cantar. A cantar? Esclar, per força, arribats a aquest punt d'amistat de camaderia, no podien que menys cantar tots junts. A veure què van cantar... Ah, ja ho sé! Imagino que... Són les barricades, són les barricades... Perdoni, senyor jutge, però això de cantar no el podem seguir, eh? Ah, no ens segueixen? No. Aleshores, saben què els dic? Que ja s'ho faran. Ordenaré els fets tal com me'ls han exposat. I saben què em sortirà? Perdó, una casa de barrets. Primer diuen una cosa, després en fan enrere. Donen una versió dels fets i al cap de mitja hora una de ben diferent. No estan d'acord ni vostès dos? Aquí hi ha apuntat que l'anarquista ja va intentar suïcidar-se a primera hora de la tarda. Però d'aquesta minúcia, d'aquest detallet, no me n'han ni parlat. Fan declaracions a la premsa i a la televisió dient que dels interrogatoris fets a l'anarquista no n'existeix cap versió. I al cap de poc, miracle! Apareixen sobtadament dues o tres còpies totes firmades per ell. Si un detingut s'hagués contradit només la meitat del que han fet vostès dos, com a mínim els haurien baldat a garrotades. Saben què pensa la gent de vostès? Que són uns xerraires, uns bergants. Qui volen que els cregui a part del jutge aquest que ha sobresegut el cas, esclar? I saben per què no els creu ningú? Perquè la seva versió dels fets, a més d'embolicada, no té ni un rastre d'humanitat, de calor humà. Ningú no oblida la resposta que va donar vostè, inspector, a la pobra vídua del ferroviari quan li preguntava de per què no l'havien avisat de la mort del seu marit. Ni un moment d'emoció. Cap de vostès es deixa endur pels sentiments, ni plora, ni riu, ni canta. Tothom sabria perdonar les seves freqüents contradiccions si darrere d'aquestes aconseguís veure-hi un cor humà. Dues persones que encara hi són policies canten amb l'anarquista el seu himne per fer-lo content. Són les barricades, són les barricades. Qui no s'emocionaria fins les llàgrimes? Qui no clamaria els seus noms en una història així? Els hi aconsello, pel seu bé, perquè la història els hi sigui favorable. Cantin! Negres tormentas agitan los aires, nubes oscuras nos impiden ver, aunque nos espere el dolor y la muerte, contra el enemigo nos manda el deber. Bien más preciado es la libertad, hay que defenderla con fe y valor. Alza la bandera revolucionaria, que el camino sin cesar nos lleva en pos. Alza la bandera revolucionaria, que el camino sin cesar nos lleva en pos. En pie el pueblo obrero a la batalla, hay que derrocar a la reacción. ¡Es fort! A las barricadas, ¡es fort! Barricadas, por el triunfo de la Confederación. A las barricadas, por el triunfo de la Confederación. A les barricades, a les barricades, por el triunfo de la Confederación. A les barricades, por el triunfo de la Confederación. Molt bé! Arribats a aquest punt, ningú podrà dir que el nostre anarquista estava ben serè. Jo gosaria dir que estava content i tot. Se sentia com si fos a casa, amb un d'aquests grupers romans, on hi ha més policies disfressats que veritables anarquistes. El foc dels senats i els nostres retrets no l'havia afectat. Per tant, res de raptos.
El raptus vindrà després. Quan? A mitjanit. I què el va produir? A mi em sembla que... No, per Déu! A vostè no li sembla res, comissari. Vostè no ha de saber-ne res. Però com que no he de saber res? Estem fent tots els possibles per treure-ho del mig. Per demostrar que no hi té res a veure amb la mort del ferroviari, que no hi era. Perdoni, és que estava una mica distret. Doncs es distreu massa sovint. Estigui més atent d'aquí endavant. L'inspector sí que era. Sí, però me'n vaig anar de seguida. Au, va! Ja hi tornem a ser? Ja tornem a donar les culpes als altres? Vinga, sigui bon xicot i expliquin què va passar cap a mitjanit. Bé, érem 6 persones, 4 agents, jo i un tinent de carabineris. Ah, sí, aquell que després han ascendit a capità. Exactament. I què feien? L'interrogàvem. Encara? Parla, no et facis el mut amb mi! Suposo que devien estar una mica nerviosos, exasperats, oi? No, senyor jutge, estàvem tranquil·líssims. I no el van amenaçar una mica? No li van donar algun copet? No. I algun clatellot? Ni parlar-ne! I una mica de massatge? Massatge? Sí, com es fa per alleujar tensions? No, senyor jutge, res de massatges. Més aviat, l'interrogàvem tot fent broma. Fent broma? No pot ser. Li asseguro, pregunti-ho a la gent. No cal. És increïble, però sí. Tenen raó, figura la declaració feta davant del jutge instructor. Ja ho veu, i ell no va posar pas en dubte. No, ja es crec, ja. I quina mena de broma feien? L'interrogàvem tot provant de fer-lo riure. No ho entenc. Que jugaven a fet i amagar, que es van posar garotes, que tocaven xiulets. No tant, però ens preníem les coses a broma. Fèiem ganyotes al detingut, jocs de paraules, algun acudit... Sí, raia moltíssim. No ho sembla, però... Quan l'inspector Boc és molt de la broma, si veies quins interrogatoris més divertits que fa, quan jo veia. Ara entenc per què a Roma han decidit canviar l'eslògan. L'eslògan de la policia? Més aviat el complementen. Sí, ho han decidit al ministeri. El canvien? Que no, que el complementen. A veure com fa ara... La policia, al servei del ciutadà. Doncs d'ara endavant serà la policia, al servei del ciutadà, per fer-lo riure. Però que ens està prenent el pèl? No, i ara? De cap manera. Recordo una vegada a Bèrgam, durant l'interrogatori de la banda dels dilluns, ho recorden? Gairebé tot el poble acusat. I després van resultar tots innocents, no? Doncs bé, jo vivia en un hotelet molt a prop de la comissaria. I a la nit em despertaven uns crits que en primer moment vaig pensar que eren maltractes. Però després em vaig adonar que no, que eren rialles. Bé, una mica exagerades, però rialles al cap i a la fi. A veure, com feien... Ah, sí! Ai, socors! No, prou! Mareta, que em mor! Deixis d'ironies! Ja sap que van condemnar el comissari i a tots els inspectors i els agents? Esclar, per excés de comicitat. No estic fent broma. Però que encara no s'han adonat de quants detinguts inventen mentides per aconseguir que els detinguin. Vostès es pensen que són revolucionaris, extraparlamentaris, sindicalistes... Però en realitat són melancòlics, pobres depressius i hipocondríacs que es camuflen de revolucionaris per a ser atrapats i així fer-se un bon fart de riure. Senyor Xuxa, més que fotre'ns de nosaltres diria que se'ns està rient. I ara mai no ho permetria. Doncs jo li asseguro que aquell vespre amb l'anarquista fèiem broma. Sí, estàvem de broma, eh? Tu calla! Tu què jures i què dius? A veure, admetem-ho, vale, estàvem de broma. I sobre què fèiem broma, va? Més que res sobre el ballarí anarquista. Ah, perquè era coix. Sí, sobre això. I perquè treballava enfilant perles de coloraines. Qui sap si no vau insinuar que era una mica tralarí-tralarà. Un anarquista tralarí-tralarà. Silenci! No, realment no vam arribar a aquest punt. Au, va, no siguin modestos. O sigui que feien bromes una mica exagerades sobre el ferroviari i l'anarquista es va ofendre, no? Va anar així? Sí, va... Llavors es va aixecar de sobte? Sí, es va aixecar de sobte. I es va posar a cridar: no permeto aquestes insinuacions! El meu amic és ballarí, d'acord? Treballa enfilant perles, és cos, però es pot un mascle! I dient això, va saltar pel balcó. Sí, podria haver anat així, però ja li dic, jo no li vull jurar perquè tot just havia sortit. Però jo sí que hi era. No, tu! Ho puc jurar. Que tu callis! Sí que era susceptible el ferroviari llançar-se pel balcó perquè se'n fotessin d'un amic seu. Però és que van tocar un punt molt delicat. Els anarquistes tenen molt pont d'honor amb això de la virilitat. Que no han llegit mai Sexe i anarquia d'Otto Weininger. Ah, no? Doncs és un clàssic. Però ofendre's per un amic amb el qual no estava en bones relacions... Pensi'm les declaracions, s'havia emparellat! Esclar, té raó! No podia pas estar enfadat per això? No.
Quin maquiavelisme! Això vol dir que va fingir. Que va fingir? Sí, el molt bandarra fa la comèdia de l'ofès fins a la mort, per tenir un pretext lògic pel suïcidi. Lògic per ell, però il·lògic per la resta del món. No ho entenc. Vol dir que va fer de kamikaze suïcida. Ell es llença pel balcó i vostès expliquen les coses tal i com van passar. I ningú no es creu, excepte el jutge aquest que ha sobreseït el cas, és clar, que diu que el Ratus fou motivat per l'orgull ferit del suïcida. Qui s'ho pot creure, això? Això és una beneiteria evident. Sí, és cert, sembla una broma. Vostès són víctimes de la seva sinceritat i l'anarquista maligne es revolca de riure dins de la seva tomba. Quin desgraciat i tan bona persona que se'n vol. Silenci! Esperi que no s'ofengui, senyor jutge, però aquesta versió del ferroviari kamikaze no m'acaba de convèncer. Sí, jo també tinc les meves reserves. A mi no em convenc gens ni mica, però volia trobar una manera de salvar la vostra versió, que encara és més bèstia. Li sap greu si faig tancar el balcó? És que s'ha girat una mica de fresca, no? Faci, tanqui. Sí, és que s'ha amagat el sol. Esclar, així aquell dia el sol no es va amagar. Com diu? Dic que el dia que vau fer l'interrogatori a l'anarquista, el sol no es va amagar, no hi va haver posta de sol. No ho entenc. Dic que si era desembre i a mitjanit i no feia fred, no feia fred perquè el sol no s'havia post i es ponia més tard, cap allà a la una de la matinada, com a Noruega el mes de juliol. Que no, que tot just l'havia movent el balcó per renovar l'aire. Sí, hi havia molt de fum. L'anarquista fumava com una xamanella, sap? Ah, sí? En desembre? A mitjanit? Amb la boira que es fica per tot arreu i els termòmetres sota zero i aquí... Aire, aire! Al carall, les pulmonies! Almenys devien anar força abrigats. No, només amb americana. Ui, que esportius. Però li asseguro que no feia gens de fred. Ah, sí? Segons el servei meteorològic, aquell vespre va fer temperatures capaces de fer tremolar un os blanc. I vostès aquí, visca la primavera! Que potser tenen un monzó africà particular que passa per aquí cada vespre. O és la corrent del golf que fot per les clavegueres. Perdoni, senyor jutge, però no ho entenc. Ens ha assegurat que era aquí per ajudar-nos i no fa més que posar en dubte tot el que diem. Se'n fot, ens mortifica. D'acord, potser exagero. Els prometo que des d'ara tot serà ben seriós. Deixem estar els antecedents. Sí, deixem-nos estar, ja. I anem al fet i pur simple, al salt pel balcó. D'acord. El nostre anarquista, pres d'un raptus, després ja mirarem de trobar un motiu creïble per aquest gest foll. S'alça de sobte, pren ferrereta i... Un moment. Qui li va fer l'escaneta? Què vol dir? Sí, que aquí es va posar aquí entre les mans entrellaçades a l'alçada del ventre perquè hi posés el peu i zap. Ah, oh, però senyor jutge, com pot suposar que nosaltres... Oh, no se'n pipi. Ho dic perquè es tracta d'un salt una mica difícil i amb poc recorregut per prendre carrereta. No voldria pas que ningú ho posés en dubte. Li asseguro que ho va fer tot sol. No hi havia pas un trampolí de competició? No. Potser portava talons elàstics? No, res de talons! Bé, doncs així tenim un metre, ai, un home d'un metre 60 d'alçada, sol, sense escales ni trampolí, i de l'altra banda, mitja dotzena de gens que tot i ser pocs metres, no són a temps d'intervenir. És que va ser tant d'improvís que... I no té idea de com era d'àgil. Tot just si vas tenir temps d'agafar-lo. Va, miri! La gent el va agafar per un peu. Sí, però se'n va quedar la sabata a la mà i ell... Basta! Bueno, això no ens importa. El que importa és que li quedés la sabata a la mà. Prova irrefutable de la seva voluntat de salvar. Cert, irrefutable. Molt bé, agent. Gràcies. Va, ara calli. A veure, un moment. A veure... Hi ha una cosa que no lliga, eh? El suïcidi tenia tres sabates? Tres sabates? Sí, una hauria quedat a les mans de la gent, tal com va declarar uns dies després. Aquí ho tenim. Sí, ho va declarar Corriere de la Sera. Sí, però aquest altre informe assegura que l'anarquista moribund tenia posada les dues sabates segons el firmen els que van córrer al pati a socórrer-lo. No entenc com pot haver estat. A menys que la gent, velocíssim, es precipités escales avall, arribés al replà del segon pis, obrís la porta abans no cau el suïcidi en la seva caiguda, li empinés la sabata i tornés a pujar com un llavi. Ho veu? Ja tornes de bromes! Ui, té raó, és més fort que jo. Tres sabates. No recorden si per casualitat era trípede? Qui? El ferroviari. Si era trípede, era lògic pensar que portava tres sabates. No, no era trípede! Oh, d'un ferroviari es pot esperar això? I coses pitjors encara. Ah, això és cert. Quin embolic. Cal trobar una raó plausible. Ja ho tinc. A veure. Segurament una de les sabates que tenia li anava massa gran. I com que no tenia cap plantilla a la mà, em va posar una de més petita dintre de la que li anava gran. Dues sabates al mateix peu. O sigui que té d'estrany. Com si dugués xancles. Aquelles sabates de goma que es posaven damunt de les sabates de pell quan plovia.
Això és massa. Un anarquista amb xancles. Això és de gent antiquada, conservadora. Oh, els anarquistes ho són molt de conservadors. Ah, sí, per això maten reis, oi? Oh, esclar, per tenir-los embalsamats. Ah, sisplau! Sobre aquest tema no accepto que ningú... Bé, ja me'ls imaginava nostàlgics, però no pas de la monarquia. Doncs si no us convenç l'història ni de les xancles ni de les tres sabates... Digui? Sí, un moment. És de l'entrada. Hi ha una periodista que demana per vostè. Ah, sí, és aquella de l'Espresso, l'Europeo, no me'n recordo. Pregunta-li si es diu Feletti. Es diu Feletti? Sí, Maria Feletti. És ella. Volia una entrevista per avui. Pregunta-li, aviam, si pot tornar un altre dia. Ni parlar-ne! No vull que tinguin problemes per culpa meva. Com vol dir? Me la conec, aquesta. És una llengua viperina. És capaç de prendre-s'ho tot malament. És d'un susceptible. Podria fer-los partícip d'un dels seus articles cridaners. Facin-la passar, feu-me cas. Però i la seva enquesta? Puc esperar, però que encara no he entès que sóc el mateix bàndol que vostès. Gent com aquesta més val no tenir-la en contra, facin-me cas. D'acord, que passi. Acompanyeu-la al meu despatx. I vostè què fa, que ens deixa? I ara? Em quedo? Es queda? En qualitat de què? Si aquesta guineu se'n suma aquí és vostè, estem perduts, ho escriurà tot i és la nostra ruïna. Aquesta guineu no sabrà qui sóc jo realment. Ah, no? No, canviaré de personatge. Per a mi és ben senzill. Director de l'Interpol, director de la Brigada Científica... Trin, trin! Si aquesta guineu els surt amb preguntes compromeses, només m'han de guinyar l'ullet i jo intervindré. El que cal és que vostès no es comprometin. És molt generós, senyor jutge. No, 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 no! No em digui més jutge. Des d'ara endavant sóc... Capità Marco Antonio Vans i Piscini, dels laboratoris de la policia. Però Capità Piscini existeix de veritat. Precisament per això. Si aquesta guineu escriu alguna cosa compromesa i ens fa quedar malament, quidem a declarar el veritable Piscini i demostrem que mentir. Vostè és un geni. Serà capaç d'interpretar el paper? Durant la guerra vaig ser capità d'intendència. Silenci, que ja la tenim aquí. Endavant, senyoreta. Passi, passi. Bon dia, el comissari, sisplau? Jo mateix, molt de gust. Només ens coneixem per parlar per telèfon, desgraciadament. La gent de l'entrada no feia més que posar-me problemes. Li prego que em disculpi, és culpa meva. M'havia oblidat d'avisar-lo. Ara, si em permet, li presentaré els meus col·laboradors. L'inspector Pisani, el responsable d'aquest departament. Molt de gust. El gust és tot meu, senyoreta. I el capità... El capità... Ah, capità Marco Antonio Vans i Piscini. Dels laboratoris de la policia. Perdoni la mà, és postissa. Un accident de quan era paracaigudista a la Legió Estrangera. Oh, però segui, segui, senyoreta. Que vol prendre res? No, gràcies. Si no el sap greu, preferiria començar tot seguit. L'article hauria d'anar a màquines aquest vespre mateix. Doncs estem a la seva disposició. Tinc diverses preguntes. La primera és per vostè, senyor inspector. Si no sap greu, engegaré el meu magnetòfon. A menys que hi tinguin cap inconvenient. Ah, faci, faci! És la primera, no contradir-la. Però si se'ns escapa res i ho volem desmentir, tindrà una prova. Que hi ha algun problema? No, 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 no. Perdoni'm. És que l'inspector em feia tot de lluances de vostè. Diu que és una dona molt de tremp, demòcrata convençuda i amant de la veritat i de la justícia. L'inspector és molt generós. Digui, digui. Per què l'anomenen inspector Balcó? Què? Qui m'anomena així? Tinc aquí la còpia d'una carta escrita per un jove anarquista que és a la presó de San Vittore, en la qual parla de vostè i d'aquest despatx. Ah, sí? I què diu? L'inspector del quart pis em va obligar a seure a la finestra amb les cames penjant i em va començar a provocar. Llença't avall! I m'insultava. Salta! No tens collons, oi? I tractava d'empènyer-me. Jo estava terroritzat. Vaig haver d'esprenyar les dents per no deixar-me anar. Magnífic! Sembla un guió d'un film del Hitchcock. Perdoni, capità, però he fet una pregunta al responsable d'aquest departament i no vostè. Què m'ha de dir? Home, hi ha diferència. No tinc res a dir. Però potser vostè m'hauria de contestar si creu que vaig deixar el balcó a l'anarquista, també. Xix, no caigui el parany! Vola, vola, ocellet. Ves al cel com un coet. M'equivoco, capità? O vostè està fent labor d'obstrucció? Ni parlar-ne. Em permet una pregunta, senyoreta Feletti? Que es pensa que som una agència de publicitat i fem la prova del balcó amb tots els anarquistes que ens passen per les nostres mans? Gràcies, m'ha tret un bon ull. Faci un compte amb l'ull que saltarà. Ull de vida. Una altra pregunta, inspector.
A l'expedient hi manca la prova pericial de la paràbola de la caiguda. La paràbola de la caiguda? Sí, la paràbola descrita pel presumpte suïcida en caure. I de què serveix això? Per establir si en el moment de sortir volant per la finestra l'anarquista estava en vida o no, si va sortir donant-se un impuls o bé si va caure inanimat, i també per saber si es va produir fractures o lesions o els braços a les mans, com és inevitable també si el suïcida va posar les mans endavant al caure. És un gest normal, absolutament instintiu. No, no oblidi que es tractava d'un suïcida. Un home que vol morir. Això no vol dir res. A qui he de donar la raó, la senyoreta? S'han fet un munt d'experiments sobre això. S'han agafat suïcides, se'ls ha llançat al buit i s'ha comprovat que tots, instintivament tots, en el moment del caure, han posat les mans al davant. Però que s'ha tornat boig. Qui no hi serà? Hi ha un detall desconcertant sobre el que agrairia un aclariment. És la cinta on va quedar gravada la trucada telefònica demanant l'ambulància. La trucada, feta des d'aquesta comissaria, segons el testimoniatge dels camillers, va ser feta a les 12:02. Però tots els testimonis del suïcidi coincideixen en que aquest es va produir a les 12:03. En resum, l'ambulància va ser demanada 5 minuts abans que l'anarquista volés pels aires. Algú vol explicar aquesta curiosa anticipació? Bé, sovint cridem ambulàncies i, com pot veure, a vegades ho encertem. Molt bé! Vagi, com prudut! No entenc de què ens vol acusar, senyoreta. No és cap prim sempre ha vingut total per 3 minuts d'anticipació. I segur que la culpa és de rellotges. Segur que els testimonis devien dur uns rellotges que s'endarrerien. Vull dir que s'avançaven. O potser el rellotge de la centraleta de les ambulàncies no anava gaire fi. És més que probable. Una estranya hectatombes de rellotges. Estranya? No som pas a Suïssa, aquí. Cadascú porta el rellotge a l'hora que li sembla. Els uns 3 minuts endavant, els altres 3 minuts enrere. Som un país d'artistes, individualistes ferotges, rebels a les conviccions. Bravo, formidable! M'ha fet saltar l'un de vida! Perdó, no li trobo de seguida. Encara bo que el paral l'ha frenat. Si no vés a saber on t'hauria anat a parar. Perdoni, de què parlàvem? De que som un país d'artistes rebels a les convencions. I li dono la raó, especialment als jutges, que decideixen sobreseir segons quins casos. S'obliden de recollir testimoniatges directes. No comproven les diferències d'hora entre la trucada a l'ambulància i l'hora dels fets. No reclamen les proves pericials de la paràbola de la caiguda. Tot de detallet sense importància. Però potser em podrien aclarir les esgarrapades que duia el mort al clatell, les causes de les quals no han estat aclarides. Li aconsello, senyoreta, que vagi amb compte amb el que diu, eh? Que és una amenaça. No, i ara... Comissari, la senyoreta al·ludeix a una versió dels fets que he sentit explicar més d'una ocasió i que, curiosament, ha sortit de certs ambients d'aquest mateix edifici. Quina versió? Hom diu que durant l'interrogatori fet a l'anarquista, minuts abans de mitjanit, un dels presents li va donar un cop al clatell. L'anarquista va quedar semiparalitzat i amb la respiració dificultosa. I llavors van cridar l'ambulància. Mentrestant, amb un intent de reanimar-lo, van agafar l'anarquista i el van portar cap al balcó per intentar que l'aire fresc de la nit el revifés una mica. I com passa sovint en aquests casos, l'aguantes tu, l'aguanto jo, total, que pa. Se'ls hi van avall. Exacte, així mateix. Que s'ha tornat boig. Déu meu, amb què relliscat? Miri, el meu ull de vidre. Miri com s'ha portat! A gent li faria res anar a buscar un got d'aigua? Aquesta versió aclareix una pila de misteris. La trucada anticipada a l'ambulància, la caiguda del cos inanimat i el curiós terme utilitzat pel fiscal. Quin terme? Expliquis que ja tinc prou mal de cap. El fiscal va declarar que la mort havia de considerar-se accidental. Fixin-se, accident no suïcidi. Hi ha una bona diferència. Tal com ho ha explicat el capità, el drama sí que podria ser considerat com un accident. Déu meu, que li he passat l'un de vidre! Espero que almenys em faci passar el mal de cap! Però què està fent? No li sembla que li està donant massa l'as? Deixi-me fer! Doncs li demostraré, senyoreta, que això és completament insostenible. Tan insostenible com el testimoniatge dels jubilats? Quins jubilats? Els que el jutge instructor va refusar com a testimonis i que asseguraven que el dia de les bombes eren jugant amb ell a una taverna de Naviglio. I per què va dir el jutge que eren testimonis insostenibles? Perquè eren persones ancianes, de salut precària i de mala memòria. I que no té raó.
Com es pot pretendre que un home d'una certa edat estigui en condicions psicofísiques accessibles per ser testimoni? I per què no pot ser un testimoni un jubilat? En quin món viu, senyoreta? Em sembla que coneix millor Mèxic, Vietnam o el Golf Pèrsic que els nostres suburbis. Té idea del que és un jubilat? Els que arriben a la jubilació, i cada vegada són menys, acaben exprimuts com una llimona. Són com larves sense reflexes, veritables desferres. Em sembla que pinta un panorama una mica massa negre. Ah, sí? Vagi a una d'aquestes tavernes on juguen a cartes i ja m'ho dirà. Veurà com es passen tot el dia jugant a cartes, discutint i sense recordar les cartes que han sortit. Exagerat, però és culpa d'ell si es converteixen en això. Oh, si un home repapieja és perquè l'han explotat. Ja hem anat a parar la lluita de classes. Ho admeto, senyoreta. La nostra societat està dividida en classes. Perdoni, molesto? Abertozzo, passi, passi. Només venia a deixar això. I què és? Una reproducció de la bomba que va esclatar al banc. Déu meu! No es preocupi, senyoreta. Està desactivada. Perfecte, deixi-la allà. I vinga, facin les paus. Vinga, vostè també. Inspector Pisani, vinga, donguin-se la mà. Facin les paus. Les paus, comissari? Si almenys sabés què li agafa per fotre amb l'ull així. No ho saps, eh? I la ventositat? Quina ventositat? Prou, que hi ha visites. Exactament. Doncs què li agafa? Entra sense dir bon dia i pam! Va, a veure, això té raó. Almenys li hauria donat el bon dia. Perdoni, però vostè... La seva cara més coneguda. Deu ser pel pedac que portem tots dos l'ull. No. Bromes a part... Permetin que em presenti. Capità Marco Antonio Banzi Piscini, dels laboratoris de la policia. Piscini? I ara? No és possible. Jo el conec, el capità Piscini. No el coneixes. Com que no el coneixes? Que no el coneixes, que no el coneixes. Ah, no hi vol bé. Però si era company meu de curs. Però que no li han dit que no el coneixia. Senyoretes, aquí per una entrevista molt important, entesos? Ara li presentaré. És una periodista. Encantat, inspector Bertozzo. No, no ho entenc. Ho veu, comissari, sense que pensa. Vaja, troba que són maneres. Mira, les senyoretes són aquí per una entrevista molt important, entesos? Entesos. Bé, senyoreta, si té alguna pregunta per l'inspector Bertozzo, sí. És el nostre especialista en balística i explosius. Sí, si em pogués treure d'un dubte. Deia que aquella caixeta que hi ha allà és una reproducció de la bomba utilitzada al banc? Bé, una reproducció aproximada, tenint en compte que tots els aparells van esclatar. Però una bomba no va esclatar? Sí, la del banc comercial. I em vol explicar per què en lloc de desactivar-la i portar-la als laboratoris, com és natural, perquè pugui ser examinada a fons, els policies que la van trobar van anar corrents al pati, la van enterrar i la van fer explotar? Per què ho pregunta tot això? Vull dir que en destruir la bomba desapareix la firma dels assassins. No, per això diem, digues que ho fabriques una bomba i et diré qui ets. No. Aquest no és el Piscini. Clar que no ho és, calli. Ah, ja m'ho semblava. Inspector Bertozzo, amb la meva qualitat de gent... Però què fa? Deixi que és perillós! Porta els laboratoris, jo! Oh. Passis enrere. Està segur del que fa? Veu, senyoreta, una bomba d'aquestes és molt complexa. Miri quants fils, el detonador, el percutor... És tan complexa que podria tenir un segon sistema de retardament, que caldria tot un dia sencer per desmuntar-lo peça a peça per arribar a trobar-lo. I encara vol que ens arrisquem a que faci... bum? Sembla un tècnic de veritat, oi? Per això preferim perdre la firma dels assassins, tal com ha dit vostè, abans d'arriscar-nos a una matança. Convençuda? Sí, aquest cop m'ho convençut. M'he convençut jo mateix. Jo també m'he convençut. Molt bé, està tu... Que no li dic quina justícia! Vinga, Bertozzo, va, demostri que no dormim. La bomba original era molt més complicada que aquesta. Obra d'autèntics professionals d'alta escola. Vagi en compte. Professionals? Potser un militar? És més que probable. Desgraciat! Oh, però què he fet ara? Bé. Així que vostès, tot i sabent que per fabricar i manejar bombes d'aquesta mena cal posseir una experiència i habilitat preferiblement de professional militar, tot i això, deixen de banda aquestes pistes, no cal que els digui de quina mena i de quin color, i es llencen a la desesperada damunt d'un grupet solitari i desesperat d'anarquistes. Això sí, dona vostè a la versió d'en Bertozzo, que d'altra banda no hem de considerar massa. No realment tècnic d'explosius, li interessen com a hobby. Però què diu? Vostè és el paisà! Em vol avorrir d'una vegada! Estigues quietet! Va, seu! Aquí! Seu! Ei, m'entré! Seu! Adiós, quietet! Calla, home! Estic segura que tot el que han dit és veritat, com també ho estic de que la policia i la magistratura s'han llançat a incriminar la colla més patètica i folla que hom pugui imaginar. Un grupet d'anarquistes capitanejats per un ballarí.
Tindria raó això de desorganitzar si no fos aquesta, precisament, la tapadora que s'havien fabricat per despistar. I què descobrim darrere d'aquesta suposada tapadora? Dels 10 membres de la banda, 2 són confidents de vostès, més ben dit, espies i provocadors. Un altre és un conegut feixista romà, conegut per tothom, menys per aquests desorganitzats anarquistes. I un altre encara és un agent de policia disfressat. Que no sé pas com no l'han arribat a conèixer. Si amb aquell li diuen que aquí es va conir, els diria que un formatge suís sense forats. Però aquest tio que ho sap tot em fot dels nervis. Jo em recordo algú. No estic d'acord amb vostè, capità. El nostre agent espia és un element preparadíssim. I en tenen molts d'aquests agents espies repartits entre els grupuscles extraparlamentaris? I tant, no tinc cap dubte en dir-li que sí, que força, una mica per tot arreu. Vol dir que no s'està passant? De cap manera. Mira, fins i tot aquest vespre en tenim alguns entre el públic, ho vol veure? Mira. A les seves ordres, comissari, problemes, ens necessita... Aquests són actors, els de veritat seuen i callen. Ho veu? Els espies són la nostra força. Sí, ens serveixen per tenir les coses sota control. I provocar atemptats per després tenir un pretext per reprimir-los. M'he volgut avançar la més que probable rèplica de la senyoreta. És cert, previsible. De tota manera, com és que tenim sota control aquell grupet de desorganitzats? Com és que van aconseguir, pobrets, organitzar una operació tan complicada sense que vostès intervenissin per evitar-ho? Bé, el fet és que el nostre agent espia aquells dies estava absent del grup. Sí, fins i tot va portar una targeta de visita signada pels seus pares. Per favor, senyor Mutxa! I l'altre confident, el feixista, aquest hi era, oi? El jutge de Roma el considera el principal responsable, organitzador i instigador, que s'hauria aprofitat de la ingenuïtat d'aquells anarquistes per fer-los realitzar un atemptat del qual desconeixia l'abast criminal. S'entén que tot això són paraules i conviccions del jutge de Roma. Per començar li diré, senyoreta, que aquest confident del que parla no és confident nostre. I com és, doncs, que es passeja tan tranquil per la comissaria? A la briga, especialment a la brigada política, a Roma. Això ho diu vostè, jo no en tinc cap notícia. Molt bé, comissari, una parada excel·lent. Moltes gràcies. Perdoni la mà. Tranquil, que en tinc una. Així que no té cap notícia? No. I té notícia de que 173 atemptats produïts en explosius en els darrers 12 mesos, ben bé 102, s'ha descobert que havien estat organitzats per feixistes i que més de la meitat dels 71 restants hi ha seriosos indicis que poden ser atribuïts a neofeixistes o a grups paramilitars d'extrema dreta. Sí, més o menys les xifres són correctes. Inspector, què hi diu? Ho hauria de comprovar, però em sembla que coincideixen. Molt bé. Comprovi també quants d'aquests atemptats han estat realitzats amb la intenció de fer recaure la sospita sobre els grups d'extrema esquerra. Gairebé tots, és evident. I més o menys, ingenuament, quantes vegades s'han equivocat vostès? Bé, alguns dirigents sindicalistes i dirigents del PCI més o menys ingenuament també s'ho han cregut. Miri, allà, tinc un article d'Unitat que els acusa d'esquerranisme aventurista i oportunista arran d'un atemptat que després es va saber que no havien realitzat els subversius acusats. Miri! Ja ho sé, va ser un diari de dretes que va començar amb l'acostumat eslògan de contra els extremistes de tot color, que sempre funciona, fins i tot entre vostès. Estic segur que el conèrem, aquest. Esperi, senyoreta, què insinua? Que si en lloc de perseguir aquests 4 anarquistes desorganitzats ens haguéssim concentrat en seguir pistes més segures, potser hauríem desembolicat la troca. Tranquil, que li conec la tècnica dialèctica jesuïta. Doncs si es pensa que li diré que sí, té raó. Si haguéssim segut aquestes pistes, corot, hem descobert cada cosa. Corot amb la dialèctica jesuïtica! Ai, home, que s'ha tornat boig! Boig! És aquell refotut boig! Comissari, ja sé qui és, el conec! Calli, no calli-s'ho! Oh, inspector, no és policia, va disfressada! Quines novetats, que no et senti la tia aquesta! Però si és un boig, que no ho entens! Tu sí que és boig, calles! Però si vull demostrar que no és un embaucador, no és ni capità, ni mutilat, és senzillament! Perdoni, senyoretes, que el demanen al telèfon! Que vols enfonsar-nos inconscient? Si aquesta tia se'n suma a la investigació, estan perduts! Quina investigació? I què, i ara ho preguntes? Doncs què presumies de saber tot si no saps res? Xerres, xerres, fas merder! Vinga, calli, telefoni i prou! Jo no faig merder! Telefoni! Sí? Digui qui no és. No es preocupi, comissari. El capità, o sigui l'excapità, m'ho ha explicat tot. Que li ha dit tot? Sí, qui és en realitat? Li ha dit? Sí, no ho podia amagar més. I a més ja ho havia intuït. Almenys li haurà fet prometre que no ho publicarà. I és clar que ho publicaré.
A la comissaria m'he trobat un bisbe de paisà. Un bisbe! Sí? Perdonin que us ho hagi amagat. El que faltava! Ara, de bisbe! No el trauran pas, oi? Ens hem fotut! Ah, permetin que em presenti. Monsenyor August Bernier, comissionat amb la Santa Seu en connexió amb la policia italiana. Connexió amb la policia? Després de la pluja de pedres a Sardenya al Sant Pare i més tard a Castell Gandolfo, ens hem vist obligats, entén, a tenir contactes, a establir coses amb la policia... Això és massa! Ara, de bisbe! Ja ho sabem, que és mentida. Ho fa per salvar-nos. Per salvar-nos? Què vols que et salvi l'àmbit o què? Mira, calla i vés-li la nena. No. L'anell, no! L'anell, per favor! Us ha tornat bojos! Us ha contagiat! Epa! Perdoni, és epilèptic. Això el calmarà. Un calmant benedictí. Benedictí? Preparats? Com? Encara queda una mica amb el gust del comissari. La mare que el va... Sant Gregori Magne, poc després d'haver estat nomenat papa, va descobrir greus escàndols i va escriure la cèlebre frase «Nolimus ad venimus, gentibus omnibus, justitatem et veritatem». Perdoni, però sempre em van suspendre el llatí. Va dir, imposaré justícia i veritat, vulguin o no, que els escàndols esclatin clamorosament, perquè n'és el fonament del poder durador de l'estat. Extraordinari! Si portaria escriure. Però què fa? Per què trenca el retrat del president, que no sap què és delicte? Perdoni, comissari, però és que escriu cada cosa? En poques paraules, queda clar que d'escàndol si no n'hi ha cal inventar-lo, perquè és un mitjà extraordinari per mantenir el poder descarregant de les consciències dels oprimits. Certament, la catarsi liberadora de totes les tensions. I vostès, els periodistes independents, en són els sacerdots benemèrits. Benemèrits, no pas pel govern, que corre desesperat cada vegada que un de nosaltres que descobreix un escàndol. El nostre govern, senyoreta, encara és borbònic i precapitalista. Mans enlaire! Tots de cara a la paret a l'hispano! Per tots, tot el sorrat bo! Mans enlaire, dit! Vostè també, comissari! No respongui ni mateix ara! Calma, xicot! Mans enlaire! Jo estic perfectament! Vinga, tu, amb manilles de tots el penjador! Tots emmanillats! Tots emmanillats! Ràpid! I no em mireu així. De seguida entendreu que era l'única manera que tenia que m'escoltéssiu. Tots, emmanillats tots. Ràpid! Sí, ràpid, a la senyoreta també. També. I tu també. Vinga! En canvi tu em faràs el favor de dir a tothom qui ets en realitat. Si no, t'engego un tret. Sí que ho faria, però és que em sembla que de paraula no em creuran. Què els vols cantar? Ah, no, però si vol, aquí tinc uns documents amb el meu historial. On ho tens? Aquí, en aquesta bossa. Vinga, agafa-ho, però vés amb compte que et vigilo. Sembla que ja no hi són. Està preciós. Tira allà. Sí, és això. Vinga, agafin i llegeixin. Llegeixin i aprenguin. No, un professor de dibuix que pateix d'exaltació paranoica. Això és un boig! Fa una hora que els estic dient! Hospital psiquiàtric d'Imola, Bogueda, Venezia, Gorizia, Parma! Sembla el Giro d'Itàlia dels manicomis, això. 15 electroxocs, 20 dies d'aïllament, 3 crisis de vandalisme... I piròmens, 10 incendis intencionats. A veure, incendi a la biblioteca d'Alexandria. Alexandria d'Egipte, del segle II abans de Crist. Ah, no pot ser, deixi-m'ho mirar. No, que no veu qüestió de llamar. Així que és un falsari, un mistificador, un transformista, el fotré a la jola per apropiació de càrrecs civils i sagrats. Impossible, és molt certificat, t'ho puc assegurar. Doncs li trencaré la cara, per favor, Bertotto, trenca les manilles. No hi ha res a fer. En aquest país, per si no ho saps, els bojos són com les vaques sagrades a l'Índia. Si els toques, et linxen. I això que podia escriure un article tan bo? M'ho ha aixafat tot. Sí, i això no és res de com els posaré. Poden comptar fins a 10 i després volem tots pels aires. Però què t'empesques? No siguis beneit! Va, sóc boig, no beneit.
Bertozzo llença la pistola o esclatem tots pels aires, eh? Bertozzo, no em facis cas, tots sabem que està desactivada. Exacte, no t'ho creguis. Ah, sí? Bertozzo, tu que ets una mica pallús, però que encara hi entens una mica, digue'm si aquest detonador no és un longer acústic. Un longer acústic? No l'estrec! Oi, d'aquí dintre hi porto de tot. I també porto un magnetòfon que he enregistrat tot el que heu dit des del moment que he entrat. I què pensa fer amb aquesta gravació? Vull repartir-ho pels diaris, la premsa, la televisió... Això sí que serà una bomba! No pot fer, les nostres declaracions són falses per les seves provocacions, com ha fet el jutge. I això què importa? El que importa és l'escàndol. Que el poble italià pugui dir igual que els anglesos i els americans. Estem fotuts amb la merda fins al coll. Per això caminem amb el cap ben alt. A volar!